qualifiquen de desgabellat un examen rebuscadíssim, diuen. Avui el Sindicat de Sanitat a la Comunitat Valenciana acusa la Conselleria de castigar els infermers i infermeres amb una prova tan dura. En estos llibres estan els 25 temes possibles que entraven teòricament en l'examen. Diuen que només en uns quants s'han centrat les preguntes i massa tècniques. Un examen complejo, de una alta dificultad, y el sentir de todo docentes, alumnos, es que no ha reflejado todo el esfuerzo y el trabajo que se ha realizado. Este examen se sale del guión. Preguntem també a qui treballa cada dia amb els pacients, com Rubén, este infermer de l'Hospital General de Castelló. No valora les tècniques infermeres que el dia a dia pots gastar o inclús que hagis estudiat. Hi havia moltíssimes preguntes mèdiques. Dels primers a reaccionar, el Sindicat de Sanitat de la Comunitat Valenciana diu que és l'examen de la desestabilització i un despropòsit, que acaba amb el somni de milers d'opositors a qui, segons diu, castiga i humilia la Conselleria de Sanitat. Jo crec que ha sigut un càstig a tota la infermeria y un despropòsit y riures de nosotros. Desde el Colegio de Enfermería se va a hacer una revisión exhaustiva de toda la información. Además, vamos a mandar una carta al conseller de Sanitat para que intente remediar esta situación de forma urgente. Però atenció, perquè la lletra menuda de les bases que publica la Conselleria en el seu web ho deixa clar. La bibliografia és orientativa i això deixaria la porta oberta a preguntes que potser estos temaris no contenien.